Hola, sóc en Carles Motes. Avui us vull parlar d'una cosa que crec que us afecta a tots i que us interessarà, que és les taxes i els impostos que pagueu a l'Ajuntament, no? Heu de saber doncs, que des de fa 2 anys a Sant Feliu no s'han pujat els impostos ni les taxes perquè l'equip de govern anterior doncs, va considerar que la situació econòmica no estava com per pujar els impostos ni augmentar la pressió sobre les famílies i les empreses de Sant Feliu per tal d'intentar ajudar doncs, que la gent pogués pagar uns impostos que ja de per si crec que són força elevats, no? Que no cal pujar més. No? Doncs us vull informar de que fa pocs dies l'equip de govern, format pel Partit Socialista i per Convergència i Unió, doncs, ha decidit i ha aprovat en un ple municipal doncs, a pujar les taxes i els impostos a tots els ciutadans. No? La puja no és poca, la puja jo crec que és una puja com veureu, en alguns casos crec que exagerada, i l'equip de govern ha decidit a pujar el que afecta a la majoria de les persones, no? Com és la contribució, o sigui, l'impost de béns immobles, l'IBI, que es diu, que afecta a tothom que viu a Sant Feliu o que té casa a Sant Feliu, i l'impost de matriculació, l'impost de circulació de vehicles, doncs, que també s'apuja. Aquestes puges són d'un 3,4%, o sigui, pagarem més aquest any que ve, el 2012, però n'hi ha algunes puges que són exagerades, no? Són, per exemple, l'escola Bressol, per la gent que teniu mainada petita, sabeu que ha pujat vora un 11%, una mica més, aproximadament un 10,70 i pico per cent, i la puja que també s'ha fet important, aquesta sí, a l'escola de música, que també aquest s'ha pujat vora un 18%. No? Jo vam manifestar-ho en el meu grup, també vam dir-ho en el ple, doncs que no estàvem d'acord amb aquestes puges, bàsicament perquè pensem que la situació econòmica de les famílies i les persones que viuen i treballen a Sant Feliu no ha millorat respecte a l'any passat, o sigui, la crisi econòmica encara és important i no estem doncs, per a pujar impostos, perquè pujar impostos significa posar més pressió a les famílies o a les persones i una pressió que creiem que és innecessària en aquests moments, que amb mesures d'austeritat es podria fer, es podria tirar endavant sense fer-les. De fet, com us deia, fa 2 anys que no s'està fent, que no s'han pujat els impostos ni les taxes municipals, i ara no veiem el per què s'ha de pujar els impostos o la pressió fiscal a les famílies i a les persones de Sant Feliu. No? No hi estem d'acord, i menys quan fa pocs dies, també, abans d'aquest ple, l'equip de govern va fer una roda de premsa explicant que havien augmentat els ingressos un 76%. Doncs, que havien fet gala de la seva bona gestió. Us passo el retall de premsa perquè el podeu veure, i veieu doncs, que diu que el nou govern de Sant Feliu de Guíxols fa créixer un 76% els ingressos. No? I que diu que CiU i el PSC fan gala d'una millora de la gestió. Doncs, si tan bona gestió fan aquests partits polítics, Convergència i Unió i el Partit dels Socialistes, que coincideixen en tantes coses, doncs, com és que si pugen els ingressos, ara a sobre ens pugen els impostos? Home, una de les raons que han de pujar els impostos, ja us ho dic ara, és per la puja de sou que s'han fet. I això ho sabeu tots, no sé si ho he explicat anteriorment, sé que molts m'esteu demanant que ho expliqui, però ja us avanço ara. La puja de sous que s'han fet de 100.000 euros l'any obliga necessàriament a que l'any que ve s'hagin de pujar els impostos, perquè aquests diners no hi seran. No hi seran. I sapigueu doncs, que dels impostos que vosaltres pagareu de més aquest any en la contribució, us deixo una gràfica perquè també la pugueu veure. Doncs, com us comentava, aquí veieu la recaptació de l'IBI de l'any 2011, que van ser aquests 8 milions, gairebé 9 milions d'euros, aplicant-li el 3,4% d'increment que aquest any han aprovat Convergència i Unió i el Partit Socialista per pujar els impostos l'any que ve, doncs es recaptarien uns 304.540,91 euros més. D'aquests 300.000 euros, com veieu aquí, i ja us deia, doncs, l'increment de sous que s'han fet aquest any seria aquests gairebé 100.000 euros, d'aquests 99.013,60 cèntims. Llavors representa, doncs, us he fet aquí una gràfica perquè veieu, no? Dels 300.000 euros que es recapten més, 100.000 euros ja han d'anar destinats a pagar el sou dels polítics, no? Un 33% del que pagueu de més aquest any doncs ha d'anar destinat a pagar el sou dels polítics, no?
I aquesta és la gràfica que us volia ensenyar per avui. Com podeu saber, doncs, i com ja sabeu i us podeu imaginar, no estem d'acord amb aquesta puja d'impostos i pensem que no és el moment de fer-la, i menys apujar els impostos i, a més, que una part d'ells vagin per finançar part del sou dels polítics locals. Creiem que no és el moment de fer aquestes coses i que aquesta política no és encertada. Austeritat, tota la que vulgueu, nosaltres estarem recolzant totes les propostes que vinguin d'austeritat, de mirar de contenció de la despesa, però jo ja vaig dir, i vaig dir-ho en la campanya i ho segueixo repetint ara, no acceptarem que hi hagi retallades en serveis socials ni que hi hagi retallades en educació. I el primer que estan fent en la primera ocasió que han tingut ha sigut apujar els impostos, per exemple, en aquest cas, apujar els impostos a educació. Pugen tant que alguna de les coses que pugen també és la taxa del cementiri, no? Que pot arribar a pujar fins a un 25%, com també us deixo veure en aquest document. No? Crec que la meva opinió us la podeu imaginar, us estic explicant una mica en aquest moment d'aquí quina és la nostra posició en això, i us podeu imaginar doncs, que no hi estem d'acord. Fins i tot crec que si estiguessin una mica més de coherència política no s'haurien de fer aquestes coses. No? Bàsicament per mantenir doncs, alguna de les promeses electorals que s'han anat fent i que no han trigat ni un mes doncs, a poder trencar. No? Bàsicament això és el que us havia d'explicar avui. Sé que molts m'està demanant que faci més, que expliqui més coses de l'Ajuntament, però bueno, fer un vídeo porta el seu temps, no tinc tot el temps que m'agradaria tenir, però intentaré anar-vos informant d'aquestes coses amb més assiduïtat. No? Sabeu que aquest és un espai on expresso la meva opinió, on doncs, igual que altres poden tenir un blog on ells escriuen, a mi escriure no m'agrada gaire i prefereixo doncs, donar la cara i explicar-vos quina és la meva opinió sobre els diferents temes. Aquest és el tema que us havia d'explicar per avui, doncs espero que ens veiem ben aviat en algun altre tema. Gràcies, adeu.